Hola a tothom, estem aquí davant la Llar d'Infants Bressol de Mar. El 28 de febrer, el ple municipal de l'Ajuntament va aprovar posar la climatització a l'escola Bressol. Com tothom ja sap, a l'estiu aquesta escola és una sauna. Hem arribat fins als 40 graus de temperatura, posant en risc la salut dels nostres infants. Ara, amb la nova climatització, els nostres infants i l'equip professional tindran unes condicions dignes. El regidor Marcos Ortega ha instat fins a 6 cops al govern de Pineda a buscar solucions per les altes temperatures. Gràcies a les mares, pares i equip educatiu per lluitar per les millores de l'escola. Ja tenim la climatització a tota la llar d'infants.